Manel, valoració d'aquest partit. Bueno, crec que hem començat bé nosaltres, amb dos jugades de jugada del gol i la primera que tenim d'Eric, que va a la travessera i bota baix i surt. A partir d'aquí ens fiquem per davant del marcador, que és el més difícil amb un rival d'aquest nivell, i amb una jugada controlable, una jugada de córner, un error de marcatge amb un córner que no té ni perill perquè és picat així fluix i es pot desequilibrar perfectament per treure la pilota i el meu jugador està empenat i li guanya l'esquena. A partir d'aquí, bueno, 1-1 al mitja part, crec que els dos equips jugant bé, competint, i bueno, s'obre el partit amb la jugada del penalti, no? Amb aquests equips no pots regalar, perquè si se fiquen per davant del marcador se complica més la vida, tu tens que obrir-te, tens que anar a buscar espais i ells tenen jugadors amb molta qualitat, que a la contra també desequilibren. I ha vingut els primers 20 minuts de la segona part, jo crec que l'Hospitalet és un de 77 al partit, perquè ha ficat-se 2-1, ha tingut nivell de jugades per poder arribar i fer un altre gol. D'on ve el tercer també, que és una altra jugada de sort. Jo crec que el porter ja té que sortir a buscar la pilota i arriba bé, però bueno, és un resultat una mica avoltat. No discuteixo la victòria de l'Hospitalet, però crec que es mereixia com a mínim aguantar una mica més el resultat i posar més la incertesa en el resultat. Creus que la clau ha estat al penal? Sí, home, clar, minut 1 de la segona part, se't fica un equip d'aquest nivell, un 2-1, tens molt que tancar, encaixar en algun més, no? Perquè clar, si tu vols anar a buscar el partit, ells et poden enganxar i així ha sigut. Nosaltres hem buscat, ara al final hem tingut alguna també, però bueno, aquí està la qualitat dels jugadors. Tu tens jugades que no culmines i tu fas regalos i aquests jugadors no perdonen.